Ara anem a al qüestió de la compareixença. Jo, efectivament, vaig sol·licitar esta compareixença perquè recordarà vostè que en el mes de maig ja tinguérem un intercanvi de parer sobre esta qüestió i vostè ens va donar l'explicació de que s'estava elaborant l'estudi de viabilitat. Jo quan vaig veure que baixés l'estudi de viabilitat i ens informàrem per lo que vostè ens ha comentat per la premsa allà per el 15 de desembre, pues vaig sol·licitar una compareixença perquè entenc que és un tema prioritari i que és un tema que hi ha un cert consens social i polític sobre la necessitat d'articular esta obra pública rentable des del punt de vista social, de la mobilitat i des del punt de vista econòmic. De fet, en el territori hem participat en nombroses demandes d'execució d'esta obra pública per part de tots els partits polítics i, per tant, hi ha un consens. Estem parlant de qüestions bàsiques, d'unir capitals, de fomentar el turisme, de fomentar el motor econòmic del turisme com és Benidorm, que és impresentable i no té ninguna lògica que no tingui una connexió directa per tren amb l'aeroport de l'Altet. No té cap lògica. Però estem en el segle XXI, en el 2015, i encara estem en un estudi de viabilitat. Estem desconnectats dos comarques, la Safor i la Marina Alta, entre Gandia, Oliva i Dénia. Portem així des de l'any 74. Recorde com si fora l'altre dia quan va desaparèixer el tren. Jo vivia en Oliva, vaig veure l'últim tren en l'any 74, tenia pocs anys. I encara, després de totes les promeses, de tots els estudis, de tots els projectes, encara estem, senyor secretari, en un estudi de viabilitat. Mentre nosaltres estem en estudis de viabilitat, resulta que el govern de Mariano Rajoy, el govern d'Espanya, fa pressupostos. I en els pressupostos no veiem cap interès en equilibrar el dèficit en inversions territorials a la nostra terra, cap. És a dir, si a nosaltres es pertocaria, ja sabem que hi ha una situació de merma de la inversió productiva, un error, perquè en aquests moments, quan tenim aquesta situació de tanta catàstrofe, caldria més obra pública. Tenim una reducció pressupostària, se paguen molts els interessos del deute, més de 35.000 milions d'euros, i tindrem al voltant d'uns 12.000 milions d'euros d'inversió territorialitzada. No ens tocaran 1.200 milions. Si vostès ens han empobrit, si la renda valenciana, la renda del poble valencià ha disminuït, una inversió, d'acord amb el nostre PIB o la nostra població, estaria al voltant del 10%. Són 1.200 milions d'euros. Què han reivindicat vostès? Si el que projecta el Ministeri de Fomento, el govern d'Espanya, crec recordar que no arriba ni a 600 milions. Què estan reivindicant? Si ens tocaria el 10% de la inversió, si aquestes corts ens posaren d'acord en fer una clàusula de reforma de l'Estatut del 2006... per assegurar, com han fet Andalusia i Catalunya, una inversió pública territorialitzada. Entonces, què estan reivindicant? Que ens hagan el Ministeri al 2015, quan era un compromís del 2011. El estudi informatiu. Aquest és el pes que tenim a Madrid, els valencians? Aquesta és la defensa dels interessos del poble valencià que fa la seva conselleria? Un estudio informativo previst al 2011 i ja veurem si l'acaben al 2015. No és tot això un poc de broma. No és de risa. I mentrestant, el govern d'Espanya, del PP, de Mariano Rajoy, se'n va fer una obra cara, sense viabilitat. Ja demanarem els números del trazado Zamora. La ministra és de Gallega, no? Tota la inversió pública territorialitzada del govern d'Espanya cap a Galícia, a un AVE que ens va costar molts diners mantindre, perquè no n'hi ha tràfic, no n'hi ha passatgers. Alemanya no té AVE. Ha millorat la seva velocitat, però no té AVE. I així, infraestructures bàsiques per a l'economia productiva, com és el corredor mediterrani, o infraestructures per a rentabilitat social i per a l'economia, el turisme, la mobilitat social i tal, reclamades pel territori, encara estem en un estudi de viabilitat i el Ministeri en un estudi informatiu. Jo crec que és una presa de pèl. Una presa de pèl, si tenim en compte, doncs hi ha diversos planes d'infraestructures del 2010
aprovat per el expresident de la Generalitat, Francisco Camps, i el ministro José Blanco, ministre de l'època, gobierno socialista. Què s'ha fet de tot això? Jo és que crec que els ciutadans ja no toleren més enganys. Ja no toleren que se'ls prengui el pèl d'esta manera. I el que estem veient és un govern que no està a l'altura de les circumstàncies, perquè efectivament coincidim en la necessitat d'apostar per el tren i apostar per la mobilitat i apostar per la connexió. Però fins i tot en l'estudi informatiu que vostès ens plantegen, que no n'hi ha dates d'execució, però per el que es deduïs, Dénia, per exemple, no tindrà connexió amb Gandia, segons aquest estudi, fins al 2025. Això és així, no? Si anara tot com ho han planificat vostès, que ja no tindran aquesta responsabilitat, però d'acord amb aquest estudi, la connexió de Dénia amb Gandia no arribaria fins al 2025. Això és el que ens hem de resignar, els valencians, a aquesta eficàcia i a aquest seguir reivindicant. I per altra banda, els diners que estan així contemplats, que no són unes quantitats exorbitants, doncs escolta, és que si vostès haveren exigit i reivindicant el que diu la Càmera de Contratistes, doncs tindríem de sobra. Què diu la Càmera de Contratistes? Que des del 2002, des del 2002, i està tot quantificat, la Comunitat Valenciana ha recibido en los últimos 10 años, perdó, 2011, 9.453 milions d'euros menys en inversions en infraestructures que el promedio nacional. Gobiernos de Aznar, gobiernos del senyor Rodríguez Zapatero, gobiernos de Mariano Rajoy, perquè a partir del 2011 la inversió pública territorialitzada ha caigut en picat. Va ser menys lesiva la diferència entre el que es tenia que haver invertit i es va invertir durant els governs del senyor Mariano Rajoy, segurament per l'obra de l'AVE, però és que ara ha caigut en picat. Quin mal hem fet nosaltres per a tindre que aguantar això? Sap vostè quants diners suposarien si comptem 2012, 2013 i 2014? Nosaltres hem fet els càlculs. Primer, el pressupostat, una altra cosa és el liquidat, però la diferència del 2012, 2013 i 2014 està al voltant de 1.200 milions d'euros més entre els 3 anys que no figuren en aquest informe. Doncs escolta, estem parlant de quasi 12.000 milions d'euros de merma d'inversió pública territorialitzada en una comunitat autònoma empobrida per unes polítiques del Partido Popular o del Gobierno d'Espanya. Falta d'inversió, falta de financiació, model productiu caduc i tot el que sabem de les juergas i saraus, doncs a l'empobriment del poble valencià. 25% o més ja per baix de la mitjana d'índex de pobresa. Per què no han reivindicat vostès aquestes inversions? Una pregunta. Quan vingui el senyor Montoro, este cap de setmana passat, què va vindre? A menjar paella? A menjar paella? No, jo, a mi m'agrada molt la paella. Tinc un amic meu que està en Califòrnia demanant-te l'emoticon de WhatsApp, però això no té res a veure, Eugeni Alemany. Però què va vindre? Què li van dir? Què van reivindicar? Què li van exigir? Per què no es van plantar? Tenim que suportar aquesta gravíssima discriminació per sempre més? Hem d'esperar com a estudi de viabilitat que Dénia estigui connectada en Gandia al 2025? Quan van deixar? Per què no expliquen el que n'hi ha i deixen d'enganyar a la ciutadania? Jo crec que no ens mereixem aquesta situació i ens mereixem un govern que defensa els interessos del poble valencià i no siga tan sumís amb el govern d'Espanya. Projecte galàctico, recordo això a Madrid, per a les persones, com si així en la nostra terra no negueren persones. És el retrat de la submissió més absoluta, el que s'ha pogut escoltar en aquesta sala. Però anem a veure. Li dono la raó en una cosa, que ja hem fet nosaltres l'estudi de viabilitat i que és rentable. Podem discutir sobre les mesures proposades, però és rentable.
Pero ¿sabe usted que no es rentable el AVE a Zamora ni el AVE a Galicia? ¿Y que es un fracaso absoluto económicamente el AVE en muchos lugares? ¿Que España té 20 millones de pasajeros de AVE y Francia en menos xarxa té 70 millones? Y ahí sí que es rentable. Entonces, ¿por qué el seu govern, el gobierno de Mariano Rajoy, el que usted ideológicamente participa, se empeña en invertir allá donde no hay rentabilidad, ni económica ni social? ¿Y por qué no se invertís allá donde no hay rentabilidad económica y social? Ese es el debate. El debate es ese. Y estamos más de un gobierno incompetente. Un gobierno que fa les obres de infraestructura per criterios partidistes, neocentralistes, que nos porten en gran mesura per la planificación incorrecta de las infraestructuras, de mercaderías o de viatgers, invertís en criterios centralistes. Corredor mediterráneo, sí. Porque allá se están fent cuatro vías, así el tercer hilo, y no el tendremos al 2015. En criterios partidistes. Y un gobierno que ha de defensar los nuestros intereses, que tú no estudies viabilidad, pues ve el ministro y calla, y lo otorga. Y en contra de agafar los informes oficiales de la Cámara de Contratistes sobre la merma en la inversión pública territorializada, pues se va allí a sin algún sobrante de nos algo por caridad. Ese es el su gobierno. El tren que unirá Gandia y Alicante por la costa estará en obras a partir del 2015. Eso es de eso, de este plan de infraestructuras. Francisco Camps, cada kilómetro de AVE, red ferroviaria o carretera es riqueza, prosperidad y empleo, efectivamente. Y porque vostès, no reivindiquen si n'hi ha menos inversión, pero nosotros que ens toca el 2%. ¿Y por qué callen? Se ha invertido en los presupuestos del 6,9. ¿Qué digo? No. Informa. Que no tens ni idea de lo que dius. No tens ni idea de lo que dius. 12.000 millones de euros desde el 2000 que se han dejado de invertir en las obras públicas valencianas per part del Ministerio. ¿Siga el PSOE o siga el PP? Y vostès callen. Es que eso podían tener ya en marcha. La Safor en el centro del mapa. El plan anunciado ayer por el Estado y la Generalidad sitúa a Gandía en el corazón de la red de ferrocarriles. Y ahora, cinco años después casi, el estudio de viabilidad nos dijo que para el 2025. Es para el 2025. Ah, ya me acabo. La pregunta es, ¿ens poden fiar? ¿Ens poden fiar de vostès? ¿Ens poden fiar? Si fa casi 5 años nos dijo eso y ahora tenemos lo que tenemos damunt la taula, si han estat incapaços de tramitar una reforma de l'Estatut per a blindar, en la mesura del possible, la inversió pública territorialitzada, la veritat és que, en tot el respecte, l'estudi de viabilitat, vol que l'hagin fet així, però per què el govern d'Espanya, en un lloc on és rentable econòmic i socialment, no inverteix? Això és la pregunta. Moltes gràcies, senyor.